D'aquest moviment se'n va dir catalanisme i participava gent de totes les classes socials. I vostè, senyor pagès, per què és catalanista? Per molts i importants motius. Abans de les lleis de Madrid ja hi havia les lleis i la tradició de Catalunya. I Catalunya és la pàtria dels catalans. En té prou amb aquest motiu? I vostè? Doncs amb molt de gust li explicaré, jove. Catalunya és un país industrial, amb moltes fàbriques. En canvi, la resta d'Espanya continua amb l'agricultura. El govern de Madrid, com que tant se'ls en dona la indústria catalana, deixa entrar els productes estrangers perquè són més barats. Així, els nostres productes es venen poc i la nostra indústria s'enfonsa. Hem de defensar els interessos catalans. Ai, Déu meu, Déu meu. Per això els burgesos som catalanistes. Sí, i els obrers? Els obrers ho tenim molt clar. A Madrid defensen la monarquia i nosaltres volem la República Catalana. Som i serem gent catalana? Tant si es vol com si no es vol.
Vostre nom comença nostra història i és Montserrat el nostre Sinaí. Sieu per tots l'escala de la glòria, eixos penyals coberts de romaní.